no ens ho plantegem en cap altre partit. Això ho hem deixat clar des del principi. És la CUP, el soci natural de govern que hem de tindre per a fer créixer aquesta majoria absoluta. L'oferiment és única i exclusivament a la CUP d'Alcanar. Li posem un xec en blanc damunt la taula a la CUP per a que entre a govern en un moment en què el poble els necessita. No es tracta d'estratègies polítiques, se tracta d'ajudar el municipi. Aquesta vegada no és una oferta, és un prec, és a dir, és una petició des del màxim respecte. Han fet moltes ofertes a la CUP des del principi de mandat, moltíssimes, tot i tenir majoria absoluta. Ja vam dir que aquesta majoria absoluta sempre seria en mà estesa als cupaires, una porta oberta sempre a entrar a govern, a que assumisquen responsabilitats, però ara ja no és una oferta, és un prec. Estem demanant a la CUP que entre a govern, perquè hi ha un punt d'inflexió, l'1 de setembre, els aiguats de l'1 de setembre. L'escenari abans de l'1 de setembre és una cosa i l'escenari després de l'1 de setembre és una altra. I per tant, ara considerem que hi ha una responsabilitat que va molt més enllà de les estratègies polítiques. Se tracta d'ajudar el poble, se tracta d'ampliar aquesta majoria per a poder posar-nos a superar els reptes que va generar els aiguats de l'1 de setembre. I per això necessitem ampliar aquesta majoria i fer un govern sòlid d'esquerres, progressista, feminista. I per això fem este prec a la CUP, que entren a govern. És el moment de fer-ho. És un silenci inquietant, però és que ara encara preocupa més, perquè no en tenim com la CUP prefereix continuar fent bloc antiesquerra amb els partits de la dreta que situar-se al costat d'Esquerra Republicana per a superar aquests reptes de futur arran dels aiguats de l'1 de setembre. I per això ens preocupa. Esperem que la CUP, en el proper plenari municipal, el dijous que ve, ja ens digui una resposta. Nosaltres tenim la sensació que aquests oferiments, aquestes propostes, no acaben d'arribar o no acaben de capil·laritzar a la militància o a l'entorn de la CUP d'Alcanar. Se queden encallats a la cúpula, i la cúpula són unes quantes persones que tenen un odi visceral a l'esquerra que no entenem i no entendrem mai, i jo penso que això provoca aquesta falta de comunicació en la militància. Hem de canviar aquesta visió de la política municipal, no tindre com a un únic punt de projecte electoral desgastar Esquerra o fer fora Esquerra, això no és cap projecte electoral, sinó que hauríem de canviar aquesta perspectiva de la política municipal i hauríem de sumar, és a dir, i ara és el moment de fer aquest canvi de mentalitat, fugir de les estratègies polítiques, apartar-se d'aquest odi a Esquerra i posicionar-se al costat d'Esquerra Republicana perquè el poble es necessita. És a dir, ara l'escenari ha canviat totalment. Nosaltres sempre ens hem sentit tots sols en la gestió de les grans emergències del poble. Els atemptats del 2017, els aiguats del 2018 i ara els aiguats torrencials del 2021. Sempre ens hem sentit tots sols. No hem tingut mai l'ajuda de ningú. Almenys esperàvem tenir l'ajuda de la CUP, que és un partit en qui sempre hem confiat i en qui volem tindre al costat.